El sector del comerç està immers en grans i continus canvis que fan que el que havia funcionat fins avui ja no sigui garantia d'èxit per demà. Han canviat els estils de vida, els hàbits del consumidor i els formats comercials. L'oferta comercial ha crescut i s'ha sofisticat i la competència s'ha endurit. La creixent sofisticació del món del comerç i la distribució i els projectes d'expansió i cooperació de les empreses de comerç fan necessària la incorporació de professionals amb formació superior i coneixements molt específics del sector per ocupar llocs de responsabilitat. Per això, Escodi i la UAB, amb la cooperació de nombroses empreses líders dins del sector del comerç, varen dissenyar una nova titulació universitària que va començar a impartir-se en el curs 2007-2008 a la seu d'Escodi a Terrassa, el graduat en Direcció de Comerç i Distribució, títol propi de la UAB de 180 crèdits europeus que obre les portes a futures activitats científiques i de recerca aplicada al comerç, la distribució i el retail i ofereix per primera vegada als joves amb talent i passió pel comerç la possibilitat d'una trajectòria professional ambiciosa en aquest sector. Les pràctiques que fan els alumnes de Direcció de Comerç i Distribució giren al voltant de 6 eixos estratègics sobre els quals es sustenta el pla d'estudis. L'entorn en què es mou l'empresa, el consumidor, el qual cal entendre i seduir, l'establiment comercial, tant pel que fa a la ubicació com al disseny arquitectònic, l'interiorisme i la col·locació dels productes, l'estratègia i organització de l'empresa comercial, models d'empresa comercial i d'expansió, habilitats directives i de comunicació. Els nostres alumnes han fet pràctiques a més de 10 departaments diferents dins de diverses empreses de comerç, des de l'àrea de gerència o la d'expansió a àrees com màrqueting, logística i qualitat de producte, etc. Les tasques que han desenvolupat amb aquestes pràctiques han estat múltiples i enriquidores per totes dues bandes. Així, per exemple, els alumnes han portat a terme auditories internes en punts de venda, anàlisis de l'assortiment, de ruptures d'estoc i d'ubicació de productes per famílies, control de comandes, prospeccions de mercat i estudis de la competència, anàlisi de marges comercials, anàlisi de merchandising i de posicionament de marques i un llarg etc. Fer les pràctiques m'ha portat una visió global de l'empresa, de la gestió que hi ha dintre d'una organització empresarial. Realment m'ha portat una gran experiència professional i personal. I m'ha deixat veure el seu funcionament intern, conèixer professionals del sector. L'aplicació dels coneixements après a la carrera en el lloc de treball i el fet de poder integrar-me dins de diferents equips de treball. M'ha portat també uns coneixements específics que són els que més m'agraden de logística, finances, màrqueting, entre d'altres. Sobretot conèixer una gran empresa internacional, conèixer grans professionals. I també he tingut l'experiència de dialogar amb els caps dels departaments i veure com coordinen i gestionen les tasques d'un gran magatzem. He aplicat sobretot coneixement de logística, finances, tècniques de venda. I habilitats sobretot a l'hora d'estar amb el client i de metodologia de treball. Bàsicament és una visió molt àmplia sobre el món del retail, ja que mitjançant les diferents assignatures veus el funcionament i la gestió real d'una empresa comercial. Molts coneixements de tot el sector del comerç i m'ha obert moltes portes a poder optar a nous llocs de treball dintre d'aquest sector. Doncs he aconseguit un nou lloc de treball a l'empresa que clar, m'aporta molta satisfacció i felicitat. Bé, doncs a mi aquests estudis m'han aportat una sèrie de coneixements i eines que m'han servit per veure com funciona realment el món del comerç i la distribució. Són diguéssim, la realitat de les empreses, degut a que hem estat en contacte pràcticament periòdicament amb elles i ens dona uns coneixements més realistes sobre l'estat actual de les empreses. Doncs sobretot una visió molt global de tot el que és el comerç, no només una posició molt concreta del que hagis pogut treballar abans de fer aquests estudis, sinó realment com es pot gestionar de forma efectiva qualsevol tipus de comerç. Doncs el que m'han aportat és complementar una experiència que jo ja estava tenint en l'àmbit professional dins del món del comerç, però en canvi no tenia una base sòlida de coneixements i crec que és fonamental per poder desenvolupar una carrera professional també.
que més m'ha quedat l'atenció dels alumnes és el bon nivell que portaven tots. Tots venien amb uns coneixements bastant sòlids i quan parlaves de coses en concret ells eren conscients del que parlaves i els hi sonaven les coses. La veritat és que portaven un bon nivell. Són gent normalment amb una capacitat emocional molt alta, són gent amb ganes, amb empenta. A part de, jo crec, de tenir una formació acadèmica molt elevada, molt bona i molt especialitzada, doncs sobretot hem trobat valors com, per exemple, moltes ganes de treballar, il·lusió, empenta, i són coses i valors en aquest cas que a Condis valorem molt. I les ganes de treballar en el retail, perquè ens ha manifestat que volia continuar, que li han encantat les pràctiques i que li agradava molt aquest món. Capacitat per intentar integrar-se dintre d'un grup que li ensenyi. Ella volia aprendre, sobretot, i volia aprendre a totes les àrees i desenvolupar una mica tot allò que ja havia après amb la seva escola. És la seva capacitat d'adaptar-se ràpidament a qualsevol tasca que li posàvem, perquè l'hem marejat d'un cantó a l'altre i directament quan entrava al departament ell s'adaptava fàcilment i feia la seva tasca el més eficient possible. Que tiene mucha energía, mucha ilusión, mucha pasión por el negocio y que además tiene estudios especializados, por lo cual para nosotros es un perfil realmente muy bueno. La empatía y la capacitat d'incorporar-se al projecte, ¿no? Y de entenderlo. Su clara orientación a la gestión de una cuenta de explotación, todas las partidas que influyen, para conseguir el resultado final del EBITDA. Yo creo que es lo básico para poder dirigir un negocio. Tiene una visión muy amplia de lo que es el merchandising, los precios, las ventas, y es esta peculiaridad del retail que nos es a Fotoprix en concreto muy interesante. El que més m'ha sorprès és que es parla el mateix idioma, els mateixos mots apresos aquí en el món del retail. Realment ha sigut l'interès que he rebut pel sector de la moda, que era un sector que no tenia pas considerat, i ara sí que tinc el compte de cara a un futur. I sobretot el que més m'ha agradat ha sigut el bon rotllo que m'han transmès i la dedicació que han posat en mi el director comercial i el responsable de compres en explicar-me les tasques a realitzar. La involucració que m'han transmet perquè jo participi, em motivi i sobretot la predisposició i confiança per part dels superiors. Que no m'he enfocat només en un, sinó que he estat treballant amb diferents equips que tenien diferents formes de treballar, diferents personalitats, diferents caps i diferents tasques. També m'ha servit per ser una persona més polivalent, ja que he tocat departaments totalment diferents. Ja des del primer dia que vaig arribar, el tutor em va donar 2 projectes a realitzar. M'agrada molt que em deixessin molta autonomia. Que no m'he centrat exclusivament en un sol departament, ja que durant les pràctiques he estat a més a 4 departaments diferents. Sobretot, veure els coneixements que m'ha aportat Scodi, aplicar-los a les pràctiques de treball. Poder conèixer internament una companyia, perquè sempre és bo, perquè és una ocasió de conèixer el món realment i no només teòricament a classe. És el fet de fer sortides a empreses relacionades amb els temes que tractem a classe. És el continu contacte al llarg dels 3 anys amb professionals del sector del comerç. I del meu punt de vista crec que és el millor perquè és una forma d'entendre el dia a dia d'una empresa, el com funciona, quines són les coses bones, les coses dolentes. A part també estic molt content perquè he pogut trobar feina en el sector i concretament amb un dels sectors que a mi m'agrada més, que és l'esport. És la professionalitat i els coneixements que ens han aportat els professors i ens han demostrat a les seves classes. Sobretot molt a nivell pràctic, és a dir, són coses que podem aplicar a qualsevol comerç de forma efectiva i que realment dona uns resultats. La connectivitat que els professors tenen amb el món laboral és molt important per tot el que ens poden aportar. No és el mateix una persona que està vivint el dia a dia, els problemes que realment tenen els comerços en el dia a dia, que una persona que només aplica docència i llavors està molt més lluny del món real. Home, així d'entrada, les àrees més interessants pel que veig que poden encaixar és temes de màrqueting i temes de gestió. Potser no tant en temes tècnics, però sí en màrqueting i gestió crec que sí, que són temes en què ells podrien començar a fer
les seves primeres feines a una empresa com un centre comercial. No? Realment un cap de botiga necessitaria haver fet o haver passat per algun tipus de carrera d'aquest estil o a l'inrevés, és a dir, una persona amb aquest perfil incorporar-la a venedor per fer-la desenvolupar cap a cap de ventes, perquè realment gent amb aquesta projecció seria un dels millors llocs on incloure-la. Com que venen amb una formació molt àmplia en el sector del comerç i han tocat tots els àmbits, considerem que qualsevol àrea relacionada amb el negoci es poden adaptar perfectament. Estem parlant de departaments de compres, de ventes, de logística, de màrqueting, d'expansió. El fet de que el retail estigui tan desenvolupat en el nostre país dona moltes oportunitats, diguéssim, als graduats en comerç i distribució, que a més necessiten aquestes empreses personal, diguéssim, altament qualificat, cosa que fins ara no existia per la manca de temaris docents necessaris per tenir professors a aquestes empreses. S'ha d'estar a la botiga, s'han de conèixer els productes, s'ha de saber on estan, què són, com es aconsegueixen i com es fa tot. O sigui que el seu punt de partida ha de ser sempre la botiga. Els estudis de graduat en la Direcció de Comerç i Distribució ens permet tenir accés a gent en preparació, amb polivalència, perquè la veritat és que totes les rames que toquen són polivalents, i ens permet tenir un professional que es pot dedicar dintre del comandament intermig a les diferents àrees, tant comercial, de serveis, logística, administració, dintre del que és un gran magatzem. Por ejemplo, en control de gestión, en marketing, en compras, como por ejemplo concretamente como jefe de producto o bien en recursos humanos, ¿vale? Y luego incluso pues se puede imaginar evolucionar como especialista dentro de una de estas àrees. Crec que poden tenir moltes sortides, perquè fins ara era un camp en el que no hi havia professionals experts en aquest sector. Llavors crec que tenen molt a aportar en el món del retail, de les botigues i del comerç de Catalunya en general. Yo creo que esto es un beneficio para las empresas, para las compañías, que haya este tipo de carrera universitaria. Por ejemplo, personas como yo, para llegar a una gerencia tenemos entre 10 y 15 años de experiencia. Hemos aprendido con el día a día. Y si hubiéramos tenido la oportunidad de tener una carrera universitaria de este tipo, hubiéramos tenido muchas más armas para tomar decisiones más beneficiosas de cara a nuestra compañía. Creo que los alumnos estudiantes de SCODI pueden aspirar a cualquier tipo de mando dentro de departamentos comerciales y de marketing en cualquier empresa. Ahora, también es cierto que las empresas tienen que velar porque haya un buen plan de carrera paulatino para estos candidatos. Cada un d'aquests joves estudiants té uns trets i unes característiques diferents com a persona, però a la vegada hi ha un element comú en tots plegats, la seva passió pel comerç i la seva capacitat d'observació, d'anar sempre amb l'antena posada. Els hem format per ser els futurs directius i empresaris del sector del comerç i la distribució.